fa 12 anys que vaig pensar en fer una sèrie de quadres, concretament 10, amb el títol Hi ha horitzons, ho tenia clar, perquè és d'on volem arribar, és aquell horitzó, aquell infinit, aquella ratlla que tots tenim pensant quan mirem el més enllà. I amb aquesta simbologia ens vam preguntar què és el que volíem fer i on volíem arribar. Què passa? Que ens vam preguntar on era Catalunya. Al cap d'un any, que és l'altre quadre que vaig fer, que aquests 10 quadres estan fets amb 10 anys diferents, doncs ja va vindre tot el que és la via catalana, vam votar amb el president Artur Mas, després vam votar amb el president Carles Puigdemont. L'altre quadre, que ja és 2016, ja és un canvi de registre, que ja és els refugiats sirians, concretament és un quadre que pesa 50 quilos perquè està encofrat. I ja ens ve tota la transició política, de la suavització de tot el que va passar, i ja arribem al 2019, que ja el tema ja és ecològic, perquè hi ha la influència de la informació que anem rebent del dia a dia, ja vam fer la pensada diferent, més enllà que després ja ens ve el Covid, que és el quadre aquest que tinc al meu darrere, i el 2021 ja tenim la sortida del Covid. És una obra que està repartida en 10 anys i que m'omple d'orgull poder-la mostrar aquí al Temple Romà. Tot el que són aquestes 10 peces, el dia 24 d'abril, fem Osona contra el càncer, ens hem posat d'acord, i farem un sopar, subhasta, que la farem al Casino de Vic, per recaudar fons solidaris per Osona contra el càncer. Se subhastaran aquests quadres entre tots els assistents. La veritat és que fem un dia molt maco, un sopar doncs, que hi haurà música en directe, i penso que serà una cosa molt distreta i molt solidària.